Bon dia a l'alumnat de quart de l'ESO. Vos faig a ficar per al tema 2 sobre la Revolució Francesa i altres revolucions liberals distintes escenes d'una pel·lícula que és molt llarga, està dividida, la teniu en YouTube, en subtítols, veieu? Història d'una revolució, episodi 1, subtitulada a l'espanyol, per si algú la volguera veure, val? Però cada part dura 2 hores i pico, sinó que és llargueta, d'acord? Sí que aprens molt de la Revolució Francesa, però entenc que és molt llarga, és quasi com vol una minissèrie. Bé, llavors, jo el que vaig a fer és que vaig a seleccionar algunes parts, simplement, de la pel·lícula i comentar-vos-les breument, per a agilitzar el procés. Així bé, anem. Això és l'inici, els crèdits, val? M'he saltat ja 1 minut 40 de l'inici de la pel·lícula, però allà anem. Bé, així vosaltres ja, com hem passat pel tema 1, podeu imaginar quin dels tres estaments estem veient així. Ballant dins del Palau de Versalles. És un palau de la realesa francesa. Recordeu que en França està la monarquia absolutista, val? Que el rei concentra tot el poder, a diferència del que passava en Anglaterra, que sí que havia de comptar en el Parlament. Tenim una monarquia parlamentària. Així, en França tenim una monarquia absolutista. Principal representant de la monarquia absolutista. Si heu pensat en Lluís XIV, el rei Sol, molt bé. Ara, en aquesta època, està Lluís XVI. Val? Ja ha passat Lluís XV, que vam llegir un trosset d'un text seu en classe, defensant la monarquia absoluta. Ara està Lluís XVI governant, val? Que va ser un dels protagonistes de la Revolució Francesa, de les seves víctimes, també. Heu vist el reggaeton de l'època? Molt guapa. Este és el rei. I esta és la reina. Maria Antonieta. Esposa de Lluís XVI. Maria Antonieta venia d'Àustria. Cosa que la feia una estrangera i molts francesos pues, no li agradava també tenir una certa xenofòbia. No hi ha gràcia tenir una reina d'Àustria, en lloc de França. Aquí el rei dice, ojito, ojito. Con mi mujer. Aquí a Lluís XVI el posen com un rei que, bueno, que no és mal tio, però està pues, s'entreté caçant en els seus rellotges, ¿vale? Com un col·leccionista de rellotges. Però com a home així de prendre decisions i ser viril i tal, poca cosa. ¿Vale? Bo, anem a veure què tenim per ací. Notre participation à la guerre pour l'indépendance de l'Amérique. Qui nous a coûté un total de 2 000 millions de livres. Pour être honnête, Votre Majesté, les perspectives sont peu encourageantes. Molt bé, això ho veurem. França havia ajudat a les 13 colònies americanes, recordeu que s'independitzen d'Anglaterra. França, com és enemiga d'Anglaterra, igual que l'era Espanya, que també va ajudar, va aportar pues, diners i armes a la causa de la independència dels Estats Units d'Amèrica. Val? Això va endeutar encara més a la corona francesa. Llavors van decidir que caldria fer alguna cosa. Lo veureu en els vídeos que heu de fer, també de deures. Calia fer alguna cosa, calia pujar els impostos. El poble pla, el tercer estat, ja pagava molts impostos, eren els únics que pagaven, i va haver un ministre, que es deia Calonne, que va decidir, o Calonne, li dirien allí en França, suposo,
que va decidir pujar els impostos a la classe privilegiada, la noblesa. La noblesa, però, se va oposar, val? I el rei va haver de destituir a Calonne. I poc després d'això se van convocar els estats generals, val? Que ja veurem el que és com un parlament, que no se convocava des de feia molt, però un parlament a l'antiga. Un parlament estamental, unes corts estamentals en les que estarien dividits en els tres estaments. Val? A l'hora de votar estaria la noblesa, el clergat i el tercer estat. Això ho veurem més tard. Anem a veure ara a la burgesia. Pour rédiger le cahier de doléances de notre comté. Tous les hommes âgés de 25 ans et plus, payant des impôts, sont invités à venir s'exprimer. Val, què és això dels cahiers de doléances? Són els quaderns de queixes. Val. Això se va proposar que en les distintes parròquies, o sigui, les esglésies a les que anava tota la gent d'un territori, se recolliren els cahiers de doléances, estos, que servien per expressar els agravis, els problemes que tingueren en els distints municipis o les distintes regions per a que això se tractara en aquests estats generals. Val? Va ser una cosa que se va aprofitar pues, per a expressar moltes queixes, especialment del tercer estat, que eren els que pagaven molts impostos i no tenien prou de representació política per a la importància que teníem com a classe social, ja que pagàvem molts impostos i eren la majoria. Recordeu el text de Sieyès, que és el tercer estat, val? Així s'ho estan anunciant a l'església i anem a veure pues, la reacció un poquet dels burgesos, val? Que són aquesta gent de classes mitjanes, que viuen en ambients urbans normalment, que tenen estudis, professions liberals, com professors, advocats, periodistes, etc. I bueno, que són el servei de la revolució. Notre devoir est de saisir cette occasion pour faire connaître à notre bon roi la vérité sur ce qui ne va pas dans son royaume. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Moi j'en ai assez de remuer des pierres sur des chemins pour les beaux yeux du maître. Oui, oui, il a raison. Vous voulez qu'on écrive que les corvées soient abolies? C'est ça, oui. Et la gabelle aussi. C'est une honte d'avoir acheté du sel qui est pourri et plein de terre. C'est vrai, c'est vrai. Je vous en supplie, laissez-nous le temps d'écrire. Moi, votre médecin, je demande l'égalité devant les impôts. De quel droit les nobles et les prêtres en sont-ils dispensés? Il a raison. Ils sont enfadés, l'heu vist, no? Un burgès, metge, està enfadat perquè ell ha de pagar impostos i no han de pagar les classes privilegiades. La noblesa i el clero. Per què? Vale? S'estan queixant. O sea, això de les quadres de queixes va ser molt important perquè va fer que la gent pensara molt, molt sobre les raons que tenien per a canviar les coses. Vale? Tot va ser un procés que a poc arriba fins a pues, la presa del poder per la força. Et pourquoi faut-il être noble pour devenir officier? Accès pour tous aux emplois militaires, civils. En el eclesiàstic. Ahí estan dient que, bueno, que tots haurien de poder, dins de l'exèrcit, arribar als càrrecs, a ser oficials, a ser de los que manden en tropa. Vale. Eclesiàstic. Parfaitement. Qu'est-ce que vous écrivez là, Camille Desmoulins? Plus de privilèges, plus d'humiliation et l'égalité pour tous. La liberté aussi. Veieu, ahí estan emocionant-se, estan emocionant-se. Vale, bueno, esto es otro rollo. A veure què parlen estos, que també són burgesos. Train, et ce sera tout. Quant à vous, espèce de pont à rien, si vous tentez de revoir ma fille, je vous ferai fouetter. Vous ferez arrêter comme un vulgaire criminel, c'est clair? Monsieur, je vous prie de croire que je tiens énormément à votre fille. Bueno, això si voleu saber més, mireu la pel·lícula, ¿vale? És la historieta d'amor entre Camille de Moulins i la seva futura dona. Danton, suivez mes conseils, faites-vous élire comme député de Paris. Este Danton serà molt important, ¿vale? Si no m'equivoque, un dels jacobins. ¿Vale? En principi amic de Robespierre, després ja no. Mais maintenant, sinon ce sera trop tard. Regardez les choses qu'on écrit.
Les choses changent. Dans quoi voyez-vous qu'elles changent? Le clergé et les vôtres, quel que soit leur nombre, voteront toujours contre les représentants. Vale, això és molt important, ho explicarem també en classe. El Parlament que s'ha convocat, els estats generals, que portaven, no sé si 200 o 300 anys sense convocar-se, allí, en França, se tornen a convocar, però són unes corts estamentals, estan dividides per estaments. Ja se coneixeu els tres estaments, noblesa, clero i tercer estat o poble pla. Llavors, qualsevol decisió que s'hauria de prendre, per exemple, volem que els privilegiats paguin impostos també, així no se repartís el cost de pues, la guerra de la independència, els impostos, etc. Si la noblesa i el clero no volen pagar impostos, votaran que no els dos. Val? Deliberen per separat i després diuen la noblesa vota que no, el clero vota que no, el tercer estat votaria que sí, clar, perquè són ells els únics que paguen impostos. Llavors, no, no, sí, dos versus uno han guanyat els privilegiats. Val? D'això s'estan queixant, és una de les coses que voldran canviar pues, en quan comencen els estats generals. Vale? Serà l'inici de la revolució. El voler fer que se deixi de votar per estaments i passen a votar cada persona que n'hi ha en les corts un vot. Tant de tiers d'état. Les mille? Oui, les nobles, monsieur de Mirabeau. C'est deux contre un et ce sera toujours pareil. Ah, c'est ça que vous pensez. Je suis un élu du tiers état. Pour combien de temps pensez-vous que la classe dirigeante puisse s'accrocher à ses privilèges? Val. Este és un senyor, val, pertany a la noblesa, però ajudarà al tercer estat, val? Hi ha algunes persones del clero, com l'abat de Sieyès, que és el que va escriure el text que hem analitzat, el de que és el tercer estat, val? Que ajudaran al tercer estat, ajudaran a la revolució, i alguns nobles, com este Mirabeau, que també ajudaran, val? O Lafayette, que ja ho veurem. Val? I ara ens ha posat en els subtítols, va un poquet avançat, encara no ho ha dit, que mira el que ha passat en Amèrica, val? Les coses estan canviant, l'exemple de la revolució americana, val? No taxation without representation, recordo aquestes coses, pues tot això se sap, òbviament, en Anglaterra. La mateixa monarquia absolutista francesa ha ajudat a una república, val, que fa les coses pues, a través del parlamentarisme, de la sobirania nacional, de la votació, d'una constitució, i això l'ha fet per fotre a Anglaterra, molt bé, però ara el tiro li va aixir per la culata a França, perquè França resulta que és una monarquia absoluta, ja és fet, amiga. Ara el teu poble francès te va demanar algo semblant a lo que tenen en Amèrica. Le monde bouge. Regardez l'Amérique. Ils changeront de main, ça oui, mais ils ne seront jamais abolis. Ce que nous pouvons espérer, dans le meilleur des cas, c'est un peu d'équité. Non, je ne vais pas renoncer à ma carrière pour ça. Bon, com veieu, Danton no és massa optimista, val? Diu que les coses no van a canviar. Que més tenim per ací? Besos, ternura, que derroche d'amor, quanta locura. Esto. Val, així estem en les corts, val? En les corts estamentals, reunits els tres estaments. Els estats generals que ha convocat Lluís XVI. Ahí està Lluís XVI. Que les trois ordres ici réunis coopérons pour le bien général de l'État. Je me déclare le premier ami de mon peuple. Et... Recordeu el... Ja sé que estic interrompint molt, però és que m'agrada. Recordeu el... Ho diré, el quadre de Lluís XIV, ahí con sus medias y sus zapatos de tacón. Mireu les flors de lis, val? Símbol dels Borbons, de la monarquia borbònica. Si busqueu l'escut espanyol actual, n'hi ha una, me pareix, una flor de lis al centre de l'escut. D'acord? Per què? Pues perquè tenim els Borbons, així, recordeu. Val? En esta època estava regnant en Espanya Carles IV, Borbón, també. Val? Je souhaite la bienvenue aux représentants d'une nation que je me fais gloire de commander par droit divin. Ha dit
Bueno, ha dit que crec, que no lo posava, però que ell és rei per dret diví. Recordeu, la monarquia absolutista, com se justifica pel dret diví. Bravo, bravo, vive le roi, vive el rei. Va, epa, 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 epa. Mireu, ojo que aquí mos lo estan ficant ben claret. Espereu-se que no lo vull retrasar jo molt. De... Ecco, aquí. Aplaudiments. Noblesa. Aplaudim fort, val? Estan contents. Qui són estos? El clero, molt bé. Aplaudim fort, també. El tercer estat, o poble pla, les classes mitjanes i els burgès, esos burgesos ahí, no estan tan contents. Val? Cada cop tenen més diners, importància en els negocis i tal, però ja sabeu, són els uns que han de pagar impostos i no poden accedir a certs càrrecs com líders de l'exèrcit, per exemple, o en el govern, d'acord? Per això no estan tan contents. Són els betensos, val? C'est Lafayette. Le marquis de Lafayette, celui de l'Amérique? Oui, monseigneur. Le héros de l'indépendance des États-Unis. Vale, ese es el fill dels reis, que com veieu pues, està pues, un poquet malet o algo. I estan senyalant el marquès de Lafayette, important el marquès de Lafayette, en la pel·lícula i en la revolució. I ja era famós llavors perquè va ser enviat per part de França com a ajuda, va lluitar a favor dels americans en la guerra d'independència. Val? Llavors era com una mena d'heroi. I sí, anem avançant un poquet a veure què és això. Uns burgesos a casa seua, val? Tu és avocat, com ha dit. Com tu. Ok, este és un altre protagonista, val? Els que ja heu estudiat en mi el coneixeu. Maximilien Robespierre, val? Ja el veurem, Robespierre. Pues, un tio molt intel·ligent, molt estudiós, molt teòric, que volia fer molt de canvi, però se li va anar la maneta un poc, possiblement, i el meu ordinador necessita bateria. Bueno, pues deia Robespierre. Ai. Robespierre, amb ell la revolució assolirà les màximes quotes de violència. Val? Amb ell, amb el Comitè de Salvació Pública, ell és un jacobí, val? De la part esquerrana més radical de la revolució, i el Comitè de Salvació Pública el dirigirà ell, i ell serà quan es practica el terror. Val? Que el terror és quan se comença, és posterior a l'execució del rei, i és quan se comença a matar moltíssima gent. Val? Moriran... Pues, se diu, jo he escoltat per ahir, 30.000, 40.000 persones en la guillotina. Val? La qual cosa és estar tallant caps tots els dies, molts de caps. Seulement j'ai eu tort de venir m'installer a Paris. Trop d'avocats, pas assez de clients. Ils veulent que vous votiez par ordre, c'est ça? Pardi. Le clergé plus la noblesse, ça fait deux voix contre une. À ce jeu-là, nous serons toujours perdants. Par contre, si nous votons par tête, le tiers état a la majorité. Necker n'est pas... Bueno, això és així, lo veurem en un quadre, perquè el tercer estat sumava més, tot el tercer estat, que si sumàvem a les persones que componien el clero i la noblesa. Vale, lo veurem. Al principi no era aixina, però se va fer un canvi i van passar de 200 i pico el tercer estat a ser 500 i pico. Mentre que votaren per estament no importava, perquè era un estament, un estament, un estament. I ells només que són un contra els altres dos que són privilegiats i sempre van de la maneta. Però si se deixa de votar per estaments i se vota per cap, resultava que el tercer estat eren 500 i pico i els altres no arribaven, val? Estaven un poquet per baix. Llavors, només que tot el tercer estat votara a favor d'una cosa, s'hauria de fer. Val? Per això el tercer estat estarà molt a favor de que voten per cap, en lloc de per estament. Val? Això graveu-se-lo. El tercer estament, el tercer estat volia el vot per cap, no per estament. Stupide, il sait ce qu'il veut. Il a de bonnes intentions, mais il est banquier et suisse.
de querer al güey, sino como el primer ministro de Francia, de París. Y si no era el ministro de Economía, una de las dos, que ahora Mateis no recuerde que quién de los dos carrés tenía. Le problème est qu'ils ne vivent pas dans le même monde que nous. Et alors? Alors, il suffirait que le bas clergé le plus pauvre se rallie à nous. Et si rien ne change, ils n'auront pas d'argent. C'est aussi simple que cela. Tu te souviens? À Louis le Grand, un boiteux. Qu'est-ce que c'est que le tiers état? Rien. Et que veut-il? Tout. Què, vos ha sonat això? Què és el tercer estat? Res, què vol ser? Tot. La va dir si ell és, va? Està en... Ells també van escoltar, ells, vosaltres l'heu vist llegir, perquè bueno, és una font que ve de llavors, és una font primària, però ells segurament escoltarien en directe aquest discurs tan encès a favor del tercer estat i en contra de la noblesa. Val? Bo, ho anem a deixar així per a no fer els vídeos massa llargs, part de Neu36, i seguiré explicant-vos el que va passar en la Revolució Francesa a través d'esta pel·lícula. Adieu, mon ami.